Avui la Basilica della Sagrada Família ens acull en aquesta bella ciutat, obrint les seves portes com si fossin braços per a convidar a cadascú en aquest altar a escoltar la paraula de Déu. És un temple que ens constitueix en una família estimada pel Senyor, alimentada per la seva pròpia vida en l'Eucaristia. Així és com la ciutat comtal i tota Catalunya es reuneixen en aquest temple, signe també d'unitat i de concòrdia, i aixequen la seva mirada per trobar-se amb el rostre de Déu Pare, resplendent en el seu Fill fet home, Jesucrist. Queridos hermanos, no podemos creer en Jesús y promover la guerra. No podemos creer en Jesús y matar al inocente. No podemos creer en Jesús y abandonar a quien sufre, a quien llora, a quien huye de la miseria. En admirar la torre de Jesucrist, alcem la mirada cap a ell, cap a aquell que ens revela la veritat de Déu i la veritat de nosaltres mateixos. Mirant Crist podem veure el món amb ulls renovats. La torre de la creu es converteix aleshores en un estàndard de caritat, perquè Déu ens estima així, transformant un instrument de mort en signe d'esperança. En la creu de Jesús, la nostra fe aconsegueix el cim, com professa la inscripció que es troba en la base de l'agulla. Tu solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus. Aquesta creu brilla de dia, reflectint la llum del sol, i brilla de nit, il·luminant la ciutat com un far obert al Mediterrani. Juntament amb Gaudí, de qui commemorem el centenari de la seva mort, recordem i donem gràcies en aquesta tarda a tots els promotors i benefactors, als artistes i als treballadors que cooperen en la construcció d'una obra mestra arquitectònica, que és també una eloqüent catequesi feta de pedres, colors i llum. En la saviesa, l'Església renova així la Bíblia pauperum de les antigues catedrals, que són elles mateixes missatges d'evangelització d'una gran riquesa. En aquest temps de la imatge, resulta encara més evident com l'art i la bellesa són eminents canals d'evangelització. Estimats germans i germanes, la bellesa d'aquest temple ens anima a aprendre cada vegada més del nostre Mestre i Senyor l'art de viure segons el seu Evangeli. Mentre alcem la mirada cap a ell, el crucificat ressuscitat, comprometem-nos a aixecar el rostre del qui jeûne a la pols i demostrem així que la Basílica de la Sagrada Família és l'església més alta del món, no pas per destacar en classificacions mundanes, sinó per guiar els passos del poble de Déu que peregrina a aquesta terra de Catalunya amb la creu que il·lumina el camí com una llentia encesa en l'espera del retorn de l'espòs.